Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport, benvinguts al seu programa d'informació esportiva. Avui anem a parlar de l'actualitat de l'esport a la nostra ciutat. La veritat és que estem molt contents perquè tenim un convidat espectacular, podríem dir, una persona molt relacionada amb l'esport de la nostra ciutat històricament i ara, a partir d'ara, i com a mínim els propers 4 anys, també més relacionada encara amb l'esport de la ciutat perquè és el nou regidor d'esports de l'Ajuntament de Gandia, com és Jesús Naveiro. Jesús, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Moltes gràcies. No, gràcies a tu per trobar un lloquet ara estos primers dies de legislatura, perquè m'imagino que no serà gens fàcil ara trobar un lloc en la teva agenda amb tots els moviments que estàs manejant ara mateix. No, la veritat és que sí. Són dies de ritme frenètic i bueno, penseu que encara estic treballant en el col·le i s'ajunta la part final de curs, que tenim molta burocràcia i entregar notes a les famílies en l'inici d'esta nova etapa que m'arriba i que, bueno, esperem estar a l'altura i fer-ho el millor possible. Com has entrat? Com has aterrat en esta nova etapa de l'Ajuntament? La veritat que la primera cosa que vull fer és agrair-li a l'alcalde, perquè no he tingut opció de forma pública, donar-li les gràcies des d'ací i a tot el seu govern per la confiança que va depositar en mi per a encapçalar esta nova regidoria, no? Esta nova etapa, com dic. Després també, sobretot a Lídia Morán, que és la persona en la que des del primer moment de forma conjunta hem estat treballant sense saber pràcticament que jo anava a ser regidor d'esports, no? Per tant, crec que no només agrair-li aquesta tasca que ha fet d'acompanyament aquests últims dies, sinó també reconèixer el seu treball i la seva labor. Crec que són dues legislatures, és una persona molt jove per a conforme va agafar una regidoria d'una ciutat com Gandia i crec que n'hi ha que reconèixer el seu treball i agrair-li també aquest acompanyament, no? No? I a partir d'ahir estic en aquest moment de traspàs, arreplegant molta informació, coneixent a molta gent, saps que porta també el Departament de Serveis Bàsics i en aquest departament, que és molt ampli, entren moltes coses. I també estic en el districte de Beniopa, així que poquet a poquet ha replegat molta informació i el dic, coneguent a molta gent i posant-me al puesto, que no és fàcil, no és fàcil. Clar, ara arribes en un moment en el que m'imagine que entenc que has de reunir-te molt amb Lídia Morán per a fer aquest traspàs de cartera, diguem, no? Per fer aixina simbòlic, en Miguel Ángel Picornell per serveis bàsics i en Nacho Arnau per la barriada de Beniopa, que ell era regidor d'allí. I m'imagine que tot encaixar-lo d'això, més moment crucial en el curs, com és l'entrega de notes a tots els xiquets i xiquetes, ostres, no sé, com es pot fer tot? Bueno, no és fàcil, no és fàcil. L'entrega de notes ja queda poc, ja el dic, és molta burocràcia i és sobretot de matins acabar de tancar el curs i firmar les actes, les sessions d'avaluació, que es fan llargues, però ja per les vesprades i a ratés que puc, que també he d'agrair al col·le la facilitat que està donant-me la directora per a poder, en el moment que necessiti alguna cosa, eixir alguna reunió, sense cap problema, estan donant-me aquesta llibertat. I també a Miguel Ángel, perquè Miguel Ángel en el tema de serveis bàsics està ajudant-me moltíssim i posant-me un poc al puesto. Conforme el dia del tema de Lídia, Miguel Ángel igual en serveis bàsics. En Nacho he parlat poquet, però també ho tinc pendent perquè per temes d'agenda i de temps no he arribat a més. Però sí, sí, agrair-los molt tot aquest acompanyament que estic rebent. Tindràs entrevista, estic segur que més avant en l'entrevista per a parlar de tot en general, de serveis bàsics, de la tinença d'alcaldia, de Beniopa, però sí, anem a parlar d'esports, evidentment, este és el programa d'esports, i jo vull centrar-me sobretot en aquest apartat, en aquesta regidoria, i la primera pregunta jo crec que és molt evident, no? Va ser una línia continuista d'estos 8 anys de Lídia Morán, no sé si vols fer una xicoteta revolució o tens pensat implantar-te en la teva visió, entenc que sí, però serà tot continuista en relació a Lídia Morán? Bueno, conforme el dia abans que hem de reconèixer el treball que ha fet Lídia Morán, jo crec que en aquest moment en el que estem és un moment de mantindre. Jo soc una persona que primer no m'agrada prometre coses a les que no puguem arribar, és un moment de assolir i consolidar moltes de les coses que s'han fet, que en Gandia es fan moltíssimes. Jo sabeu que soc una persona que és del món del futbol, però per exemple una de les coses positives que m'ha trobat és que per exemple en Villar, que era un esport minoritari a nivell internacional, som una marca molt potent
potent. Bueno, esports, per exemple, en remo, en patinatge, atletisme, ahir, per exemple, fa 4 o 5 dies Quique Llopis va quedar segon en l'europeu, però és que ahir Xavi Cabanillas va quedar primer en el campionat d'Espanya. Vull dir, que es fan, a part dels esports que t'he anomenat, moltíssimes coses. Ara el dissabte tenim la Borgiana Nocturna, sí, i venen atletes d'èlit que de ressò molt important que jo apenes coneixia. Vull dir, tota aquesta informació que està arribant-me ara, estic posant-me al puesto, jo crec que és el que hem de consolidar i assentar, no? No mirar projectes a llarg termini, sinó què és el que tenim ara. Tenim moltes coses que s'han d'abordar, acabar d'afiançar i donar els recursos suficients per a que totes aquestes activitats que estan fent-se, que són moltíssimes, avui començaven diverses escoletes, tenim en el Guillermo Laue, ahir es va presentar en l'acte inaugural, n'hi havia 1.200 esportistes, en el Guillermo Laue, del torneig, la 6a edició del Desafío Gandia Esports, i jo de veure el Guillermo Laue conforme estava a les 9 de la nit se me posava la pell de gallina, perquè tenim, no sé si són 16 o 17 equips de la Comunitat de Madrid, 6 o 7 de Castella-La Manxa, també uns tants, no sé si són 6 o 7 de la Comunitat Valenciana. Clar, veure la quantitat de gent que arrastren estos esportistes i veure que tenim 4 hotels de Gandia a disposició de les familiars d'estos esportistes, vull dir, són moltes coses i el primer que hauríem de fer és assentar tot això i donar recursos per a que tots estos esports d'ara puguen estar en les millors condicions en Gandia. I a partir d'ahí, pues continuar un poc en el programa que ha seguit el PSOE en esta campanya electoral, no? Tenim el repte i el projecte del Pavelló Arena, que és una barbaritat, que s'hauria de consolidar. Això ja depèn un poc de València, les subvencions, de Diputació. Tenim la, conforme presentava Lídia, la campanya, tota la reforma del poliesportiu, acabar d'arreglar Roig de Corella, bueno, la reforma del poliesportiu en la piscina sobretot, i el pàrquing en altura, que bueno, tot això anava en campanya, és veritat que ahir ja depèn d'una subvenció de Diputació, però que bueno, que en principi va endavant. I una de les coses que més urgent veig ja, a les que esta setmana hauria d'estar, no esta setmana, sinó jo diria la setmana passada, és el tema del Club de Futbol Gandia, que ja estic sense poder dormir, a veure si ho solucionem. Clar, i damunt eixa part del Club de Futbol Gandia, de la que jo evidentment també vull parlar tranquil·lament, és una de les coses que damunt, ja no el toco la feina, que evidentment també, sinó el toco el cor, perquè en tot el que has viscut tu, tant per a bo com per a roïn, del Club de Futbol Gandia, tornar a viure eixa part dolenta jo crec que és molt negatiu. No? M'imagino que ja t'has sentat, no? Ha eixit un poc a resó, no? Que t'has sentat en Vicent Martí Xessa, t'has sentat en alguna persona d'ells. Com tenim ara mateixa, per la vostra part, eixa situació del Club de Futbol Gandia? Bueno, en Xessa no, ha parlat sobretot en Líbero, he parlat en Rafa Nogueroles, que és una de les persones que està intentant també com a soci solucionar això, perquè sabeu que ell és abogat o procurador i coneix molt bé tota la legislació per a poder, pues, no sé ja si allargar un poc els terminis, però sí pues, presentar als socis quin és el futur que volen per al Club de Futbol Gandia. Jo, després de parlar amb l'alcalde, perquè sí que és un tema que, ja el dic, està, deixamos des del primer moment que vaig entrar. Imagina't, jo que sóc un món que vinc d'un món del futbol com a capità tants anys del Gandia, pues que no poguérem arribar a resoldre aquesta situació, no? Però sí que és veritat, i això li ho he dit a Libero moltes vegades, que a mi em consta que l'Ajuntament està fent el que pot i més per a solucionar este tema, però que quedaven pendents alguns deutes en la Seguretat Social que estan intentant resoldre's. Estava el tema d'Escolano, que també l'Ajuntament pues, va ajudar en els 50.000 euros, i ara ens queda una subvenció que està aprovada ja, que és el que estem intentant que arribi, salvant el deute de la Seguretat Social, i és el que estem intentant, pues, que si pot ser esta setmana que estigui solucionat per acabar de tancar la temporada i que puguen pagar als entrenadors o als jugadors que pues, en el seu dret han denunciat al club, que puguin solucionar aquest tema, i a partir d'ahir pues poder arrencar la temporada que ve sense parlar ni de desaparició ni de res que t'arriba, no? Però sí que voldria dir, Marc,
hem de buscar solucions. Jo no vull tornar enrere. Jo quan em diuen, no, tenemos un problema. No, no, no hay un problema. Vamos a buscar una solución, porque problemas hay todos los días. Uh-huh. I la solució ara... Primer, és veritat que enguany s'han comès moltes errades, però n'hi ha que reconèixer, jo ho he dit, per activa i per passiva, en el carrer. No tenia l'oportunitat que em doneu ara de dir-ho públicament, però n'hi ha que reconèixer que el Gandia fa pocs anys, no fa tants, abans de la pandèmia, estava en una situació també de desaparició i de desesperació, i la figura de Libero Parry va anar molt bé per a unificar els tres equips, l'UE Gandia, el Base Gandia i el Club de Futbol Gandia, i d'això no ens podem oblidar. No. Gràcies a l'arribada de Libero Parry, el Gandia va arribar a estar en tercera divisió, Libero Parry i el seu equip. És veritat que enguany no s'han fet les coses bé, temes de gestió, temes econòmics, temes esportius, que no han anat bé, bueno, esportivament no, perquè a pesar de les dificultats que han tingut, el treball d'Adrià Ferrandis i dels jugadors del primer equip, i també de la base, perquè han hagut equips que han aconseguit èxits i mèrits, a pesar de les dificultats i d'estar els entrenadors sense cobrar, els entrenadors han respost i això s'ha de reconèixer. Però sí que és veritat, doncs, que en el primer equip, sobretot per el tema econòmic, doncs, no s'han fet les coses com, o no han eixit com s'esperava, i ara l'ajuda de l'Ajuntament ha estat ahí i estem intentant que el que quede per arribar els arribi ja. Però també és veritat que l'Ajuntament no pot ser una ONG, i sabent que n'hi ha molts esports, jo ho he dit també, no solo de futbol, Vive Gandia. Avui hem tingut també una reunió en Joano i Saba, i el president del Beniopa, per a que també els ajudem, han pujat de categoria i també es mereixen una ajudeta. És un equip que damunt a mi també em toca el coret, perquè jo vaig començar a jugar allí. Però bueno, independentment de la part personal, crec que també és un club al que els hem d'ajudar en instal·lacions, habilitar, acondicionar millor Roig de Corella. Vull dir-te que n'hi ha moltes coses, el Gandia ara és urgent, però a partir d'ahí ells han de saber que de cara a l'any que ve s'han de fer les coses millor. Clar, evidentment, no estem parlant de, i ho hem comentat en moltes ocasions, de 1.000, 2.000, 3.000 euros, i fora això no tindríem un problema damunt de la taula. És que estem parlant ara mateixa en la denúncia posada per la pràctica totalitat de jugadors llevat de 3, estem parlant de 116.500 euros, bàsicament, que han deixat algun lloc, i evidentment no poden eixir 116.000 euros d'un ajuntament. Pot eixir una part que ja estava promesa i que entenc que arribarà més pront que tard, però 116.000 euros no poden eixir de l'Ajuntament. Això jo crec que està més clar que l'aigua, i ningú demana que eixin de l'Ajuntament, entenc. Però clar, estem parlant d'un possible inversor brasiler que el divendres mateix va estar ací el seu intermediari i va parlar amb nosaltres. Estem parlant d'una aportació que pugui vindre a part de Libero Parry i que continuara. Quines opcions vos ofereixin a vosaltres? Vull dir, perquè m'imagino que has parlat en Libero, has parlat en Rafa Nogueroles, has parlat en diverses persones. No sé si te diuen anem a traure-ho o te diuen mira Jesús, que això no tenim per on agafar. Pues l'última conversa que he tingut en Libero Parry ha sigut el veig més esperançador. El vaig veure l'última, vaig parlar amb ell dissabte i el vaig notar tranquil·lo, lo sacaremos, el vaig notar un poc més positiu, més optimista, però ja ho vaig dir en la premsa la setmana passada, crec que el futur del Gandia passa pel que vulguin els socis. El club no és de l'Ajuntament de Gandia, i són els socis els que a partir d'ara han de decidir cap a on vol anar el Club de Futbol Gandia. Jo estaria encantat en que no només Marí, si està predisposat a ajudar el Gandia, sinó que foren més empresaris o gent de l'esport que, no sé, que vulguin ajudar, perfecte, però són els socis els que han de dir cap a on ha d'anar dirigit, i a partir d'ahir l'Ajuntament, mitjançant les subvencions que puga rebre o les ajudes que puga donar, ajudar-los. A mi, evidentment, no m'agradaria, ja ho he dit abans, no vull parlar de la paraula desaparició, però tot el món que vulgui ajudar-los de l'àmbit que siga, segur que Libero o qui estiga estarà per la labor de que aquesta ajuda siga ben rebuda. Però jo insistisc en que han de ser els socis en l'assemblea que tenim, si no recordo mal, el 5 de juliol, que porta Rafa Nogueroles, qui determina un poc cap a on vol anar i quines són les persones que volen estar ahí. Jo sí que crec que s'ha de crear un òrgan un poc més col·legiat, una directiva,
i qui vulgui entrar perquè vol ajudar, a partir d'ahir poder decidir. Veurem què passa. Parlaves d'aquesta assemblea, no? Veurem també què passa en aquesta assemblea, perquè el problema, i parlant amb Rafa Nogueroles, properament estarà així també amb nosaltres, el problema és que arriba un poc tard, però bueno, veurem. Tard me refereix per els terminis que passa la federació, no perquè arribi tard en general, perquè sabem que este divendres acaba. Però bueno, no volem parlar sols del Club de Futbol Gandia, sé que és un dels grans temes que hi ha sobre la taula. Jo volia preguntar-te també per enginerar un poc, parlàvem d'aquesta remodelació del poliesportiu, som conscients de les deficiències que té ara mateix el poliesportiu. Una de les grans deficiències és la impossibilitat d'ampliació pel riu Serpis, no per un altre motiu, i perquè la majoria de coses estan edificades. Es parlava de la Masia, es parlava d'este edifici en altura, d'este pàrquing en altura en la campa que hi ha front al poliesportiu. Evidentment, depenem d'inversió o d'ajudes exteriors, però ho veus possible, entenc, no? Eixa famosa piscina olímpica de la que parlava Lídia Morant, eix edifici en altura, eix parc en altura, millorar les pistes d'atletisme, jo crec que és una de les parts fonamentals també dins del poliesportiu. Com veus de possible tot això dins de que acabes d'arribar, i som conscients? Sí, jo per això dic que són estos temes ja en queden un poc més llarg, però sí que és veritat que quan es porta en la campanya i l'alcalde ho proposa és perquè ja s'han iniciat els contactes per a poder-lo realitzar i que es faci realitat. És veritat que són projectes a llarg termini i ara l'urgència fa que tot allò que és important sigui un poc més secundari, perquè això sí que és una remodelació de molta més envergadura i implica tot un projecte darrere que els arquitectes han de començar a realitzar, que arriben els diners, perquè ara en València també suposo que no hi haurà cap problema, però tot això s'ha d'assentar i poquet a poquet considerar. Però sí, quan s'ha proposat és perquè va endavant. En natació, per exemple, tenim també una barbaritat de gent que està utilitzant les dues piscines. El projecte és fer una piscina de 10 carrils de 50 metres i que es pugui separar per a fer una zona de calfament en el moment que necessites dos piscines de 25 en un separador que és muntable i desmuntable, poder-ho acondicionar, o si necessites una competició ja a nivell més nacional, ahir Lídia segur que t'ho pot explicar millor, que és una nadadora olímpica, però que tingui recursos suficients per a poder acondicionar, tindré una piscina nacional de competició professional. I després la idea era dotar els llocs on estan les piscines de més pistes de bàsquet i de vòlei, que també ens quedem justets en el poliesportiu. A partir d'ahir, el pàrquing, l'aparcament en altura, perquè com dies abans ens quedem un poc limitats d'espai, i després el gran projecte és el pavelló Arena, que ja va front a la universitat. Però ja dic, anem pas per pas, això són projectes a llarg termini que esperem en els 4 anys que tenim de legislatura poder-ho abordar i acabar de consolidar. Un dels grans beneficis que té l'esport de la nostra ciutat és poder anar de la mà del turisme. Avui, sense anar més lluny, també hem parlat amb la nova regidora de turisme també, que entrava en esta llista, amb Albina Sendra. M'imagino que és una de les grans també un dels grans projectes de ciutat esportivament parlant, és anar de la mà del turisme, anar de la mà Jesús i Balbina i portar més gent i desestacionalitzar la nostra ciutat a través de l'esport. Totalment. Mira, precisament ahir, després de veure la magnitud de l'acte del desafió que porta l'Esplà, per cert, que no ho hem dit, i que el vaig felicitar, a l'Esplà i els seus socis, vaig parlar amb Balbina i li vaig dir quina barbaritat així, perquè, clar, en esta campanya ja d'estiu que estem, Gandia ja saps que es triplica la població i tenim una quantitat d'equips que estan en Olivanova perquè ja no teníem els hotels plens de gom a gom, i són coses que estem apuntant per a l'any que ve, que puguin arribar a que tots estiguin en Gandia, però bueno, són cosetes. Jo també soc una persona que allò no arribem, ho haurem de dir, no podem arribar a tot, i que no prometre coses a les que no podem arribar, però també tot allò que no isca bé o que puga millorar-se com a propostes de millora les hem d'abordar, i en
Malvina pues tinc una relació exquisita des de que hem entrat, perquè ella va entrar igual com jo, de novata, porta... Jo li dia a Malvina, és que jo llevo 17 anys en el cole, per a mi esto va ser... I ella em dia, és que jo llevo 20 en el Palau Ducal, no? I bueno, som els novatos, però tenim en Sonis una gran il·lusió i una gran responsabilitat per la tasca que ens ha tocat, i per supost que anem a treballar conjuntament. Ja li he dit algunes cosetes més que igual que ella a mi, que hem d'abordar per a donar més difusió, per exemple el tema de la dansa, que en Gandia n'hi ha, bueno, n'hi ha sobretot en Sonsoles una dona que ens diu, ostres, podíem donar-li encara més difusió, i la dansa jo crec que mescla un poc la cultura i l'esport, i crec que ahir també podem donar major difusió i major eixida, i vull dir, moltes coses que hem parlat en Malvina per a, ja dic, treballar conjuntament, que segur que ho fem, i consolidar totes aquelles coses que estan fent-se molt bé, però poder abordar unes altres per a millorar i arribar a més coses, que Gandia és una ciutat en un marge extraordinari i en moltes coses per a fer que segur que podem abordar. Bueno, pues, Jesús Naveiro, jo no vull molestar-te molt perquè sé que en estos moments vas completament boig. Jo crec que aquesta primera presa de contacte ha sigut molt bona, enhorabona, de veres, eh? Sembla que has entrat en moltes ganes a l'Ajuntament i que en molt poc de temps t'estàs empapant completament de tot. Jo el que faria és emplaçar-te a una nova... Ja quan estigues ben sentat i ben... i dins de la regidoria, bueno, pues tornem a parlar més tranquil·lament. Però, bueno, jo crec que com a primera presa de contacte molt bé, enhorabona, gràcies per estar amb nosaltres, enhorabona una vegada més per tindre aquesta regidoria i a seguir treballant. No queda una altra que ara centrar-te molt en les necessitats de l'esport de la nostra comarca, de la nostra ciutat, i entre tots fer-ho tot millor, i que eixca bé esta setmana de la Club de Futbol Gandia, molt bé, que és el més important a curt termini, no? Moltes gràcies. Sí, sí, ja us he dit que és el tema que de moment ja la primera experiència ja no està deixant bé dormir molt, però bueno, agrair-vos també a vosaltres que bueno, que sempre he tingut un tracte especial amb vosaltres, que això també és d'agrair, i que en teniu a la vostra disposició per al que necessiteu. Sabeu que quadrem agenda i el moment que necessiteu qualsevol cosa estem ací per a que el que necessiteu, vale? Gràcies. Gràcies a tu, Jesús. I gràcies també a tots vostès per estar a l'altre costat. Vull encendre la nostra mirada en esta entrevista, recordar-los que avui també s'ha tancat la plantilla de l'Units pel Bàsquet Gandia amb eixa renovació d'Alejandro Terrada, i ja són les 12 fitxes oficials que té l'Units pel Bàsquet Gandia. No parla de bàsquet, però també parlarem tranquil·lament més avant, que n'hi ha un projecte ahí molt gran també. També tinc ganes de parlar en César Banyuls, per cert, però per temes d'agenda encara no hem pogut parlar, però sí, sí. En tan poc de temps no pots parlar. Poquet a poquet. Com deia, Alejandro Terrades, 12a fitxa, 5 fitxatges i renovacions, l'Units pel Bàsquet més pronte que mai, ja té a tots els jugadors per la propera temporada. Ja parlarem tranquil·lament d'això. Moltíssimes gràcies a tots vostès i fins demà.